Els equips de futbol sala Aleví, Benjamí i Prebenjamí del CERC Vandellòs Pratdip van jugar a Vandellòs el dissabte 7 de novembre coincidint amb l'inici de la temporada. Tot i que era el primer partit, els resultats no podien ser millors. Els tres equips van guanyar. Bueno, avui ha sigut el començament de la temporada, no? El que fan més que estem esperant, el que esperen tots els nens, no? Que clar, és el dia aquell. El primer dia és un dia difícil, doncs, perquè, bueno, perquè la gent ve de les vacances molt llargues, és a dir, tot, la gent, doncs, encara no estava ficada molt de competició i, bueno, ja heu vist que els resultats no es pot demanar més als nens. Aquests equips inclouen jugadors de Vandellòs i del Pratdip, ja que en tractar-se de poblacions petites no hi havia suficients nens per formar equip. Per això juguen amb el nom CERC Vandellòs Pratdip. I conèixer tots, conèixer tots els pares, conèixer tot l'entorn, doncs és una virtut de l'equip. Desavantatges, que són pocs nens, i al ser pocs nens, per això t'he dit abans, que el que fem és ens ajuntem amb Pratdip, perquè si no doncs, aniríem molt fluixos d'equips, no? Però bueno, en general, nosaltres sempre ens marquem l'objectiu de tirar el més avant possible, no? La valoració de l'entrenador pels resultats al final de la jornada va ser la següent. L'equip aleví és el que porta més temps jugant i ja té més ofici dins del camp, cosa que es va notar amb el 8-2. L'equip benjamí, que ens ha fet patir una mica, són tècnicament molt bons. Perdien 0-2, però van saber remuntar guanyant per 3-2. Cosa bastant difícil, sobretot al principi de la temporada. El prebenjamí es va estrenar amb un 4-3. Rovira afirma que ha disfrutat molt i diu que són els més petits i cada any s'incorporen 4 o 5 jugadors que fa un mes que en tocar la primera pilota. No se'ls hi pot demanar més. Content pels resultats inicials, Rovira confia que en un parell de mesos els equips estiguin compenetrats com és habitual.